Avui és un dia especial. Avui comença el programa tan esperat per tots, Salvant Barreres, on ens estrena Gossos d'una protectora. Pugem a la furgoneta i iniciem el camí cap a la primera sessió. La dona s'alegra, tots parlem sense parar. No sabem en quin gos haurem de treballar, però les expectatives són grans i al cap d'una hora de viatge arribem a l'Òdina. Els gossos ens esperen. La primera emoció és d'impacte i tristor quan veiem els gossos engabiats. Ens esperen emocions i alegries, frustracions i pors, decepcions i molts altres sentiments que ni tan sols podem intuir. Però hi ha molta il·lusió i ganes d'aprendre per part de tots. Prenem consciència del per què estem allà. Al llarg de les sessions ens anirem adonant de les nostres pors, de les nostres limitacions, i ens sorprendran les nostres virtuts i la gran perseverança que tenim. I comença l'aventura. Rialles de nerviosisme i tendresa cap als animals, vergonya per haver de parlar amb els gossos fent diferents veus, estirades de corretja on no era clar si érem nosaltres qui passejàvem els gossos o els gossos a nosaltres. I al veure les reaccions dels animals, les pors s'esvaeixen. Curiosament, ens assignen gossos que s'assemblen a nosaltres tant de caràcter com d'aspecte. També comencen les primeres queixes. Aquest gos no em fa cas, tira molt, em fa por. Com explicar que el gos fa el que tu li ensenyes i que si no ho fa és perquè tu no saps ensenyar-li, que ell està tancat a una gàbia, que quan surt el que vol és córrer i saltar, que qui té por de veritat és l'animal, perquè no sap què li faràs. Hem de donar confiança i un contacte, sense crits, estar al seu costat i donar-li el que necessita. Passa l'estona i hem de retornar els gossos a les seves respectives gàbies i el sentiment d'abandó torna a nosaltres. Els nois intenten allargar al màxim la tornada i fem valoració de la tarda, del que ens ha portat, del que hem sentit. La tornada és un moment de reflexió. Els primers quilòmetres estan plens d'emocions i anècdotes divertides. A mi no m'ha tocat un gos, m'ha tocat un os. El meu no para de tirar, hem caigut tots dos al fang. I al cap d'una estona envaeix un silenci que només trenca la música que sona a la ràdio i el cansament pot amb ells. Arribem al centre, el fred a Can Cogos, i de seguida comencen a comptar els dies que falten per tornar a passar una bona estona amb els seus nous amics. Mira, María José, el meu és molt senzill, al costat de l'Aldani. Explica'ns una mica, vine cap aquí, que et vegi tothom. Com va sorgir la iniciativa? La gossera es posa en contacte amb Oriol Badia o és al revés? Oriol Badia busqueu... No, nosaltres ja treballem amb gossos, perquè és un centre semiobert on tenim animals, tenim granja. Llavors nosaltres treballàvem amb la Fundació Affinity, que anteriorment era la Fundació Purina. Llavors hi ha dos professionals que començaven a treballar amb ells i a partir d'aquí van venir a fer una sessió una demostració al centre amb els seus gossos. La idea inicial en un principi era que que elles portessin els gossos al centre i fer allà un ensinistrament en positiu, que se li diu, amb un clíquer. Vam veure que això era inviable, que no podíem portar tots els gossos al centre amb 14 xavals i llavors vam decidir fer les sessions fora d'aquí. Fins que una de les gosseres, la Maribel i la Mona, es van posar en contacte amb unes quantes i una d'elles li va interessar el projecte. I a partir d'aquí vam fer unes 12 sessions, uns 4 mesos aproximadament, més o menys, 3 mesos i mig,
i anàvem cada dijous al dematí i fèiem totes les sessions amb els gossos d'ensinistrament. Què creus que els hi aporta en els joves del centre? Que ara nosaltres, quan van començar a fer-ho, ells ja estan acostumats a tenir animals, a treballar amb ells, però sí que feien un paral·lelisme en la vida dels gossos abandonats i ells mateixos. Era molt curiós perquè hi havia situacions que ells mateixos deien que no tenien la culpa els gossos d'estar malhumorats, ells mateixos. Vull dir, va ser una mica el fet de responsabilitzar-se d'un animal. Ells sabien que si ells no anaven a la sessió, aquell gos no sortiria aquell dia. I a partir d'aquí va ser amb fred, amb neu, amb pluja, amb vent, amb fang, no van deixar d'anar ni una sola vegada. Vull dir, es van responsabilitzar de veritat d'un animal. Molt bé, doncs moltes gràcies. Dani. Momento sexy. Sí? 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 Sí. Molt bé. La propera narrativa que veurem serà Fogons, de la Cristina Gómez i la Marta Sampere de Folk i Torres. La Cristina no ha pogut venir, em sembla, però tenim a la Marta per aquí, que ve cap aquí. Molt bé, Marta. El taller de cuina... Puja, ja baixo jo. Al taller de cuina utilitzeu molts ingredients, no, aquí? Utilitzeu tomàquets, pebrots, ceba, sal, arròs... Continua. Mongetes, taronges, farina, sucre... Més? Però l'ingredient més important quin és? Siguem realistes. Va, Marta, que tu has fet molt taller. L'ingredient més important són les ganes de fer-lo i és la participació dels treballs en l'ingredient més important. Molt bé, Marta. Jo crec, i tots estaran d'acord amb mi, que l'ingredient més important és el Max. Sí o no? De vegades sí. De vegades sí. Doncs mira, Marta, jo tinc aquí 3 capsetes d'Almax. Ja sabem que amb les retallades no podem tirar més. Mira, et poses una miqueta cap allà, perquè tinc una que està buida, tinc una que està plena i tinc una altra que està buida. Jugarem als trileros, d'acord? Capseta plena, aquí no tinc espai, però... A veure, cuida. Capseta plena. Moc. On és la que et pega? Aquí? Aquí sí, aquesta? Aquesta no és. Comencem malament. Segona oportunitat és aquesta, d'acord? Al mig. És complicat, això. Espera. No, tampoc. Bueno. Vale? Està aquí, Senyala. Molt bé, la Marta! Molt bé! Fort aplaudiment a Fogons. La cuina, el lloc més càlid de la casa, on no només es prepara el menjar, on conflueixen històries, xerrades entre fogons. Menjar per aprendre a alimentar-se. Aprendre a alimentar-se bé cuinant. Està molt bé. Avui, però, no cuinarem soles. Estem al centre Folk i Torres. Us presentem el nostre equip. I us presentem la nostra cuina. Avui, alguns nois del centre cuinaran el sopar per tots. Aquest és un moment entranyable, un moment per compartir amb els altres, per tenir cura dels altres. Pensar en preparar un àpat que agradi a tothom, que sigui perfecte, que ens traslladi a casa seva al costat de la seva mare,
al Marroc al costat dels amics de la infància, aquell Santo Domingo tan llunyà, a Colòmbia o a Perú. Tots col·laborem. Alguns companys han anat a comprar els ingredients que necessitem. Una altra manera d'aprendre de la realitat, el preu dels aliments, la importància de no malbaratar-los, el seu valor real i el privilegi de poder omplir l'estómac i disfrutar de les menges. Tot comença a primera hora de la tarda. Els cuiners del dia, preparats. Les mans, netes. Els ingredients, preparats. Els estris, nets i al seu lloc. I encenem el forn i el primer fogó. Amb recepta o sense, anem pas a pas, mentre sorgeixen converses que són tan obridores com el que estem cuinant. Més tard, seurem a taula, tots plegats. I potser, entre molts i molts, algú altre proposarà un nou plat per descobrir. Ui. Enric, ens hem de posar aquí, si no ens veuen. Facilita la convivència un taller de cuina al centre? Home, sí, la convivència tant que la facilita, perquè de fet és que els nois cuinen i cuinen per tot el grup, cuinen pels altres, vull dir que com que no és una activitat individual, sinó que és una activitat de grup i a més té tot un procés, que és que es va comprar els ingredients i després s'elabora, clar, no està tot el grup de nois cuinant a la cuina, per tant, doncs, és fer alguna cosa pels altres, no? I és mostrar les habilitats d'un pels altres. Tothom s'implica. La majoria de nois i noies, els que vagis del taller, no han cuinat gaire al llarg de la seva vida. Canvien el valor que li donaven al menjar o els diferents àpats després d'haver viscut aquesta experiència? Jo crec que això sí que els hi canvia bastant, perquè de fet, clar, no han cuinat massa i moltes vegades han mal menjat. Aleshores, el fet de cuinar, d'aprendre determinades habilitats a la cuina i aprendre a fer determinats plats sí que els hi dona, això la veritat els agrada moltíssim i sí que els hi proporciona un aprenentatge important. Abans d'iniciar el taller, quines expectatives teníeu? Doncs, aviam, les expectatives, doncs és que fa molts anys que es fa el taller de cuina a Folch i Torres i a més, clar, com que es fa, a més tenim el privilegi de fer-ho en un context real, no? Que és una cuina que està oberta i que utilitzem tots els estris que utilitza la cuinera, doncs les expectatives és anar millorant cada cop la pràctica, però en principi és una activitat com molt sòlida dins del centre. N'han sorgit algunes de noves, de rebosteria o alguna altra cosa més especialitzada? De fet, nosaltres el que fem molt és treballar una miqueta perquè els nanos puguin d'alguna manera portar les seves cuines infantils des de les diferents procedències a la nostra cuina. Vull dir, és la cuina marroquina, la cuina dominicana, la cuina peruana, l'equatoriana. Molt bé, doncs moltes gràcies. Dani. Sí. Molt bé. La propera narrativa que veurem serà La magia i el poder del teatre, de Georgina Neira, de Can Llupià. No, a tu no t'ho puc fer, això, Georgina. Un altre sí, a tu no. Llavors, teatre, branca de les arts escèniques basada en actuació de personatges. Actuació, procés mitjançant algú es posa la pell d'un altre personatge a representar. Jo aniré una miqueta més enllà i no em posaré a la pell de ningú, em posaré a la vostra ment. Culines todos. I per això m'ajudaré d'un paper i de mi poder de concentració. A veure, el roto... Començarem per la Georgina, d'acord? Faré sortir, però vull que et concentris, us explicaré com va. Us faré una pregunta.
Jo escriuré la meva predicció aquí i aquí la vostra resposta. D'acord? Llavors, una pregunta del teu passat, per exemple. Tu de petita tenies una joguina molt que t'agradava més, una joguina especial. Sí? Però hi havia una que sempre estava per sobre dels altres. Sí? Vull que et concentris en aquesta joguina. D'acord? Que et concentris en aquesta nina. D'acord? Sí, Georgina? Estàs pensant en ella? O en ell? Estàs pensant en els apes, tia. Molt bé, Georgina. Te tengo ahí. Te tengo ahí. Te tengo ahí. I em sembla que... Molt bé. Doncs, Georgina, aquí tinc la meva predicció. La taparem perquè no ho vegin. Perquè la resposta a la teva joguina preferida és... ¿Els? Hostia, que liga. La primera en la frente. Nenucos. Jo, Georgina, yo nunca te lo haría esto, Nenucos, de la Georgina. Ella sabrà. Noemi, vull que pensis on voldràs anar de vacances aquest any. Tens molts llocs, però hi ha un que dius, aquí, este verano, voy a caer. Me voy a tumbar en estas playas tan agradables, bajo un cocotero, y un tío que me cante mariachis al lado. ¿Vale? Molt bé, Noemí. Molt bé. Ets fàcil, tu, Noemí. Tienes una mente clara y transparente. Per què vols anar de vacances? Formentera. Estava claro. Formentera. Molt bé. I ara tenim una cosa del passat, una cosa del futur i vull una cosa del present, però no del present, una cosa del present actual. I per això m'ajudaré d'aquesta baralla de cartes. Perquè aquí la Clara, per exemple, agafarà una carta a l'atzar. No, tranqui, Clara. A tu tampoc t'ho faré, això. Jo aniré passant cartes i tu em diràs prou quan vulguis. Prou? Per aquí? Per el 3? No, el 3 ja l'hem vist. Vull que agafis la carta, però no la miris. D'acord? Perquè la miraràs quan jo et digui ja, al moment, perquè així serà ipso facto. D'acord, Clara? Mira. Sí? Ara dudo. Molt bé, Clara. Molt bé, Noemí. Molt bé, Georgi. Tenim les 3 prediccions aquí, d'acord? Començarem per la de la Georgina, no? Començarem per la... Espera. Sí, per la de la Clara mateix, d'acord? Mostra la carta, tu, cap allà. Es veu al fons? Clara, vull que cridis ben fort quina és aquesta carta. 8 de trèvols. 8 de trèvols. La Noe volia anar a Formentera. Sí? Ets clara, ets transparent, no tens cap secret per mi. Y la Georgie estaba allá porque las Nancys no iban con ella iban los nenucos. Molt bé, la magia y el poder del teatro.
Ningú? Tot comença Oi, va. gràcies a una afició, amb moltes idees, il·lusió i ganes de transmetre l'amor pel teatre als joves, sempre intentant que aquesta nova experiència sigui enriquidora per tothom. Els inicis són difícils i sembla que començar a posar en marxa el projecte tarda en arribar més del que ens pensàvem. Però com sempre, quan les ganes hi són, tot esforç acaba obtenint la seva recompensa. Primer dia. Cares noves per tothom, joves que estan a l'expectativa, altres que miren amb cara d'incredulitat, intentant trobar el sentit del per què s'han apuntat al taller de teatre. Altres comencen motivats i contagien a tothom de les ganes que tenen de passar-s'ho bé i aprendre una cosa nova. Els nervis de les primeres sessions s'apaguen a mesura que avancen les setmanes. No, m'agrada ben fi. Amb la preparació de l'obra, sembla que entre els joves del grup i nosaltres mateixes es creï un clima diferent. El sentiment de grup cada vegada és més fort. Creix la solidaritat entre tots els membres, intentant ajudar a aquells que els hi costa més. S'esforcen en aprendre un paper i fer-se propi el personatge, col·laborant perquè entre tots l'obra pugui ser estrenada. El camí no és fàcil. Necessitem moltes hores d'assaig, dies en què tot sembla que no pot sortir, moments de decepció i dies d'il·lusionar-nos de nou amb el projecte. És una experiència de creixement personal per tots els que formem part del taller de teatre. Veure que amb dedicació i motivació els joves són capaços de fer coses que no creien possible tirar endavant. Perquè aquesta és la màgia del teatre, els nervis que sents quan els joves estan a punt de sortir a escena, veure com el seu esforç està recompensat amb els aplaudiments del públic. Sentir orgull per tota la dedicació que hi han posat perquè l'obra es pugui estrenar. Sentir que després d'uns mesos han fet seu un personatge. Veure com han gaudit de l'activitat. Reconèixer la dedicació i les hores que hem invertit malgrat les dificultats que hem anat trobant. Sí, l'esforç ha valgut la pena i l'orgull que sents quan es baixa per última vegada el taló és indescriptible. Però el taló s'aixecarà de nou, potser amb uns altres joves, personatges i trames diferents, però sempre transmetent valors com l'esforç, la pertinença al grup, la dedicació i l'orgull per la feina ben feta. Cap aquí. Jo sí que en necessito. És ràpid, és ràpid. Quin impacte tenen els joves participant al taller de teatre? Bueno, jo crec que és un taller molt diferent, no s'havia fet al centre Canyopià, no s'havia fet mai, i llavors jo penso que surten una mica com de la dinàmica diària. Llavors, bueno, els ajuda potser a oblidar-se durant una estona dels problemes que poden tenir fora o dintre del centre. També veuen com, malgrat que costa al principi, perquè bueno, potser diuen «esto para qué sirve?», acaben sortint coses xules. Bueno, sí. Les educadores heu hagut de preparar-vos tècnicament en algun aspecte relacionat amb el taller abans? Bueno, abans de començar el projecte preparem tot el projecte per dies i tal, luego salen allí sus cosas, però bueno, la Noé i jo havíem sigut monitores abans d'altres joves fora del centre i d'altres sitios diferents, però bueno, afició més que res i ganes de passar-ho bé. Molt bé, moltes gràcies. Ara tenim la de cap de setmana de l'Alzina, que em penso que no ha pogut arribar, no ha pogut venir. Bueno, però hi ha més educadors de cap de setmana per aquí, em sembla. ¿No? Así a bote pronto. ¿Ve alguno por el fondo? ¿Alguna? Però agafarem a la Clara, que també és educadora de cap de setmana.
Aquesta narrativa es diu M'agrada la meva feina. D'Esther Sánchez de l'Alsina, d'acord? I tracta de les activitats de cap de setmana. Llavors tu, com a educadora de cap de setmana, fas moltes activitats de cap de setmana? Jo, m'agafes a mi. M'agafes a mi. Sí. Estic a comunicacions. Comunicacions. Bueno, però en el cas de que treballessis amb els nois, faries moltes activitats aquestes dinàmiques, trepidants, a tope. Doncs jo et proposaré una molt xula. La pesca. Adrenalina ahí, però a saco. Doncs té, mira, per tu, això, i per la pesca que necessitem? Canya? Aigua. Però com no podem portar aigua, portarem aquí el mar. El mar. D'acord? Molt bé, aquí tenim el mar, però està buit, no hi ha res, no? A veure, posa. Ai. Molt bé. Necessitem peixos. I què més necessitem? La canya, tenemos que tirar la canya. La canya. Me das mucho miedo, Dani. Molt bé, doncs agafa la canya. No agafis la canya. Perquè primer agafarem... Tu saps que al mar hi ha tonyines, hi ha llobarros, hi ha taurons. D'acord? Tu agafaràs un peix, que serà una d'aquestes cartes, d'acord? Molt bé, Clara, quan diguis prou... 8 de tréboles. ¿Qué 8 de tréboles? Ah. Muy bueno, Clara. Agafa la carta, perquè aquest serà el teu Moby Dick, la teva obsessió, el peix que aniràs a pescar, d'acord? Entonces lo perderás como quieras dentro de los demás peces. Mezcla, mezcla, mezcla. Molt bé. Que estilo. Molt bé. De cap de setmana, no estàs? Molt bé, Clara. Doncs agafa por montoncitos y los vas tirando al mar. Sí. Sutilmente, así que sí, bien mezcladitos. Zasca, sí. Va, tira-les totes, cony. Agafes la teva canya de pescar. Sí? I introduiràs la corda al mar. D'acord? Introduiràs la canya de pescar al mar. Vale? I esperar. Et tot donen a pes, també per això? Què, Clara? Com ho portes? Hòstia, no ho sé. Mira, no, ves movent, sí, ves movent. Una mica cap a mi, una mica cap allà. Fes un tirabuzo. Ai, mira, ho notes o no? Sí o no? Jo ho noto, eh? Mira, ara a poc, ves aixecant. Sí. Algo ahí, ¿no? Ahí. Pero una cosa, ¿habéis visto la carta suya o no? No. Digues la carta. Quina carta? Se m'ha olvidat, ¿qué? 10 d'acords. 10 d'acords. Detall sapiga la carta quin és, no? Estaria bonito, sí. Pues vinga, vas, tira cap amunt. Senyores, el Moby Dick. Molt bé. M'agrada la meva feina. M'agrada la meva feina. Per mi és important sentir-me a gust amb la feina que faig. Veure resultats en el dia a dia encara que, com tot, sempre hi ha moments de tensió i de desànim, que es compensen quan un jove és capaç d'escoltar i entendre el que li estic dient. Quan és capaç de dir un gràcies. Quan en moments, que és sovint, sobretot quan no surten les coses com un vol, els joves es posen nerviosos. I la meva intervenció és la de donar tranquil·litat i la serenitat que es necessita en aquests moments.
La base de la meva feina té 2 pilars. Un primer pilar és ser conscient de que sóc un referent des del moment que entro al centre. És important mostrar-me tal com sóc, sense interpretar cap paper i acceptar els meus errors. Aquest aspecte m'ajuda a establir vincles de comunicació amb els joves, aspecte que és molt important per tal de poder realitzar l'encàrrec educatiu. L'altre pilar és la dinamització de les activitats de lleure i oci, així com ajudar els joves a la gestió del seu temps lliure. Una de les activitats que dinamitzo és el taller de perruqueria, que neix de la necessitat dels joves de tenir cura de la seva imatge personal. És un espai on cada jove pot expressar la seva creativitat i originalitat, demanant al seu company perruquer el pentinat que li agrada portar. Una altra activitat que realitzo, juntament amb altres companys, és la dinamització d'activitats esportives, en el que els joves poden escollir entre fer partits de futbol, de frontó o bàsquet. El futbol és l'esport rei del centre. La majoria dels joves s'ho passen bé practicant aquest esport, ja que de vegades ens visita un equip extern al centre i el partit de futbol té un component important pels joves interns, trencar amb la rutina. La feina d'educadora m'agrada perquè em dona la possibilitat de veure l'evolució positiva que alguns joves realitzen dins el centre, perquè cada dia és diferent, amb nous reptes, noves preses de decisions i el treball en equip. Bé, com que ens falta la persona que ha editat, ens falta la persona que ha editat, farem un punt i seguit i seguim amb la Actua de Noemí Sans directament. Sí, Laura? Havia tingut moltes vegades aquesta idea. Havia passat pel meu cap fent un recorregut circular per després acabar dormida, en repòs potser. Només calia donar-li una mica de forma, modelar-la, polir-la. No sabia com resultaria, si funcionaria o no. Jo només sabia que si m'obstinava en donar-ho tot, ho aconseguiria. Després de donar moltes voltes, les meves companyes i jo vam fer tota la planificació per guiar l'activitat. A les fosques, a les palpentes, vam donar nom a les sessions i vam crear el nostre taller de teatre. Vam seleccionar les noies i els nois per començar amb el nostre projecte com si d'una construcció faraònica es tractés. A poc, dia a dia, el grup de teatre s'anava forjant amb més força. La nostra identitat com a grup anava creixent. La nostra complicitat i els nostres vincles ens situaven dins d'un univers directe amb un objectiu concret: dramatitzar, interpretar, actuar. Vam triar una obra de teatre, vam repartir els papers i tot seguit vam passar a l'acció, assaig rere assaig, i sense adonar-se'n gaire, els nois i les noies havien aconseguit una part molt complicada de tot aquest embolic: memoritzar el seu paper. Arribaren les últimes setmanes plenes d'inquietud, nerviosisme i excitació. Calia superar l'últim pom movadís, vacil·lant, inestable. Els joves i nosaltres, les monitores del taller, havíem superat l'última fase i ens trobàvem al final del pont. El pont que ens va portar cap a la nostra fita: actuar.
arribar el nostre dia. Sens dubte i amb diferència, va ser el dia que més vam gaudir. La barreja de tensió, alegria i eufòria va fer que les actrius i els actors donessin el millor de si mateixos. Les mirades, el riure i els aplaudiments del públic ens van anar omplint de joia i d'entusiasme. El sentiment de superació, d'haver assolit els nostres objectius, d'haver tirat endavant, evolucionant, creixent com a actors i actrius, també com a persones, va fer que una gran sensació de satisfacció ens envaís. Aquest còctel d'emocions va ser el més important de tota aquesta aventura. I d'aquesta manera tan senzilla vam experimentar en primera persona que voler és poder, que si tens una bona idea pots portar-la a terme amb esforç i amb dedicació. No et quedis quieta, no et quedis parat, actua. Què tal? Una bona preparació prèvia del taller és gairebé garantir-vos l'èxit del taller? Ajuda molt. Després van sortint cosetes, però ajuda molt planificar les sessions, pensar activitats. S'ha de tenir en compte també que algun dia potser has de canviar l'activitat, no és el dia per fer allò que havies pensat, però bueno, la improvisació s'ha de tenir en compte, sí. Forma part del teatre, no? Acaben amb ganes de repetir, xavals? Sí, totalment. De fet, ara hi ha una segona edició i hi ha molts nois i noies que estan repetint, sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara el Dani ens presenta el taller de narratives. Molt bé, la propera narrativa és Finestra al món, de Laura Matas, de Can Lluvià. I què hem de dir les narratives, no? La narrativa de la Laura tracta de com i per què es fan les narratives. La Laura un dia va tenir una epifania, que es diu. Es va aixecar, es va despertar i va dir narratives digitals. I a partir d'aquí va anar liant fins que hem arribat aquí. Com a mínim jo, vull dir. M'he aliado de mala manera. Julio y la Elena, que estan ahí. Ah, sí, és veritat. Molt bé, doncs jo aquest dematí me he despertado con una epifanía también, con una idea de esas que no me la puedo sacar de la cabeza, Laura. Verás, Laura, mira. Esa idea que tengo en la cabeza la he reflejado aquí, en este sobre. Que este sobre me lo vas a guardar sutilmente aquí. ¿De acuerdo? Que se vea, que se vea. Ahí está. Y ahora necesitaré a alguien que sepa que sàpiga de números. Algun gerent, algun... que sàpiga fer màgia amb els números? No? No? No. Pues algú que controla una miqueta de números. Sé que som de lletres tots, però... Ningú? ¿Alguien que haya firmado la hoja de los derechos de imagen o el rollo este? O que la quiera firmar, ¿no? O que la quiera firmar. Por ahí al fondo. Ah, sí, Marga, cony, vine aquí, home. Molt bé, Marga. Fort aplaudiment a la Marga. Sí. Perquè la Marga farà de notario. Tu vas a dar fe. D'acord? Llavors necessito, Marga, que signis aquí. D'acord? Aquí. Molt bé. Tenim aquí la signatura de la Marga. Necessitaré 3 persones. Una persona seràs tu, ja que estàs aquí, i m'escriuràs un número de 3 xifres aquí. 3. 1. Molt bé. Per aquí tu mateix,
aquí sota un número de 3 xifres. Aquí. Sí, sense por. Vale. I aquí tenim a la Sònia, que ens farà... 3, també? 3 números aquí sota. No són 10. Bueno, és cosa suya, així que a mi... Molt bé. Doncs, Marga, aquí tenim un paper signat amb 3 xifres de 3 números, d'acord? Vull que sumis aquestes 3 xifres. ¿Das fe de que todo está correcto? Las 3. Sí, espera, Marga, que veig que no és el teu, això. Que se l'han puesto aquí por un momento. No queremos errores. Sí, más, sí, más, sí, más. Molt bé. Marga. Apunto, T'ha donat una xifra, no? Un número. Un número de 4 xifres. Bé, perquè aquí tinc la... A veure, Laura, què hi ha dins de la meva idea al cap que estic allà? Hi ha un número de què? Ensenya. Un número de loteria per demà. El loro. A veure, Marga, digues la primera xifra del teu número. Laura? Crida, que no ho entenc. Segon número, Marga. Tercer número, Laura. Ai, Marga. El 8. I demà qui va treballar? El 6. El 6. El número total és? 1186. 1186. Demà qui va treballar, senyores? Molt bé. Finestra al món. Obrim una nova finestra al món, trobant possibilitats fins ara desconegudes. Una altra forma de sentir, d'expressar-se i de remoure sentiments amagats sota la pell. Les narratives digitals ens donen aquesta oportunitat. Una eina educativa que ens permet motivar els joves a escoltar-se a si mateixos, a identificar què necessiten compartir, despertant emocions i sensacions noves, gaudint en cada moment del procés de treball. Perquè darrere d'una aparença de fortalesa hi ha racons de tendresa, necessitats, sentiments i emocions que es van descobrint a mesura que els joves escriuen la seva història en un paper. Com a educador, és enriquidor acompanyar els joves en aquest procés, escoltar-los i donar-los les eines perquè gaudeixin aprenent un nou llenguatge digital. Gràcies a les narratives digitals, els joves són els protagonistes de la seva història. Una història que s'alimenta d'imatges que enriqueixen cada paraula i d'una melodia que acompanya cada sentiment. I quan la feina ha acabat i poden visionar el fruit del seu treball, altres sentiments afloren. Ho he fet jo, aquesta és la meva història. Una formació que enriqueix la ment i el cor, que ajuda a reflexionar, a compartir, que ajuda a emocionar-nos, a sentir-nos identificats amb els altres, a posar-nos en la seva situació, a donar-nos compte que potser el que semblava més diferent a mi té més coses afins del que mai havia pensat, perquè tenim l'oportunitat de conèixer millor els altres, però sobretot a nosaltres mateixos. Les narratives digitals són retalls de les nostres vides, que anem desgranant per conèixer-nos millor. Són paraules, imatges i música, que ens descobreixen i ens fan una mica més propers. Ara tot seguit veurem dues narratives que són fetes per xavals de Can Llupià. Una nena del grup de nenes, evidentment, i un dels petits, d'acord? Que són les protagonistes, ja veureu, són molt xules.
No està. Poso primer la del noi perquè no trobo... No, aquesta és la... Poso la del nen, després posaré la de la noia. Me llamo Manuel y os voy a explicar un poco mi historia. En la calle era un niño muy callejero. Iba poco al colegio, siempre estaba en la calle, fumando porro, robando y me iba de fiesta. Llegaba muy tarde a casa y cuando estaba me discutía con mis padres cada día, ya que no les hacía caso. Una mañana aparecieron 2 patrullas de Mossos d'Esquadra, preguntaron por mí y se me llevaron a comisaría. Vi a mi madre correr detrás de los coches y se me partió el corazón. Siempre estás robando, tú no comprendes que eso no es bueno. Ay, que tú solito te estás metiendo en un infierno. Porque no despiertas y dejas al lado el sufrimiento. El primer día que entré en Canllupea lo viví como un infierno. Era consciente que pagaba lo que había hecho, pero no me gustaba estar aquí. Tenía la sensación que estaría mal y que me tendría que pelear con todo, pero al entrar encontré algo muy importante: amigos de verdad. Al final, uno se acaba acostumbrando a estar en un centro como este, pero se echa de menos la libertad. Pasar por aquí me ha servido para darme un buen escarmiento e intentar no repetir lo que hice. Cuando salga, quiero estudiar en PQPI y vivir con mi familia. La fiesta y estar con los amigos no dejaré de hacerlo, pero sin hacer cosas malas. Siempre estás robando, tú no comprendes que eso no es bueno. Que tú solito te estás metiendo en un infierno. Porque no despiertas y dejas al lado el sufrimiento. Tenemos un problemilla técnico, mientras tanto aprovecho y te hago las preguntas, ¿vale? Bueno, destacar antes de nada que esta narrativa la hizo Jordi Juanes, que ahora está trabajando en centros penitenciarios, pero antes de irse nos hizo un gran regalo, que es esta narrativa. Tampoco me quiero dejar atrás a Isa Palanca, que las fotos, no sé si las habéis apreciado, pero las fotos de la otra narrativa las trabajamos mucho, y ella que entiende de fotografía también, Jordi, bueno, se la trabajaron un montón y yo creo que se aprecia, ¿no? Que son fotos muy trabajadas. Y no ha podido estar hoy Isa aquí, entonces nos acordamos de ella. Laura, las narrativas, ¿de dónde surgen? ¿De un chaval que te lo dice? ¿De una epifanía, como decía el Dani? No, surge todo por el Julio y la Elena que están aquí, que hacemos me parece que hace más de 2 años, un taller de narrativas digitales que hicimos Marga, Jordi Juanes y yo, y ellos empezaron seguidamente a trabajar en centros penitenciarios, narrativas digitales, con los internos, y era como un reto decir, a ver si conseguimos hacerlo en justicia juvenil también. Y bueno, fue pasando el tiempo hasta que por fin nos lanzamos, hicimos el proyecto y bueno, y hasta aquí, sí. Y es por todo lo que remueve el hacer narrativas digitales. Yo creo que la narrativa también lo explica muy bien, ¿no? Es como una forma de remover muchos sentimientos, y ellos son los que deciden qué quieren contarnos, ¿no? Se sientan delante de un papel y dicen, pues yo quiero explicarte mi historia, o quiero explicarte sobre mis aficiones, o quiero explicarte esto. Y son los que ellos poco a poco van poniendo imagen a cada frase, a su escrito. Y es un proceso en el que participan desde el inicio hasta el final, o sea, se implican muchísimo, y es porque para ellos es muy atractivo, porque al trabajar con imágenes, con ordenador, con música, con su propia voz, pues hace eso, que se impliquen durante todo el proceso y que aparte tengan una recompensa, ¿no? Que luego es ver su propia narrativa, que eso hace que, bueno, un refuerzo de autoestima brutal.
La siguiente pregunta era si estabas contenta con el resultado. Yo lo he pero dicho ya no hace todo, ¿no? falta. Espera que a ver que lo busca aquí en un segundo. ¿Me vas a ayudar? ¿Será este, no? ¿Es esto, no? Sí. Ay, que se ha puesto. Traba. Espera. Uy, perdón. Lo que hace, ¿no? ¿Me doy? Bueno. Lo es. Se ha quedado ahí. ¿Lo quiero abrir? Se ha quedado ahí. Yo puedo conseguirlo. Cuando entré en el centro, en ningún momento pensé en negativo. Lo malo era que sabía la fecha que entraba, pero no sabía la fecha que saldría. Yo misma pensé en un parón y aprovechar las cosas que no podía hacer en la calle, como estudiar, aprender cosas nuevas y dejar la droga. No me sentía mal estando presa, pero extrañaba mucho las cosas de fuera, como mi familia, mis amigos, la calle, mi casa. Y al pensar en eso, me entraban muchas ganas de salir. Al cabo de un año, empecé a salir de permiso. No me creía. Después de tanto tiempo, iba a estar detrás de las vallas. Cuando di el primer paso en la libertad, vi mucha luz y un espacio grandioso. Las piernas me temblaban. Me sentí orgullosa de mí. Después de tantos meses, lo conseguí. Pisé el exterior. Pensaba que ojalá me viera mi familia aquí fuera. Después de tanto, salió mi sonrisa verdadera, la que utilizaba cuando estaba contenta. Era yo mismo. Y aprendí a hacer las cosas bien. Ahora yo sé por el buen camino. No me hacen falta la droga. Y sobre todo, tengo mis estudios. Me ha costado, pero este era mi objetivo. Me costó llegar a la meta. Y yo solita lo he logrado. Y aquí estoy, siendo yo misma, y muy orgullosa de cómo soy hoy en día. Les narratives, i l'última narrativa és Pis d'inserció, de l'Ester Carballo, educadora de Can Llupià. Mala leche tienen, ¿eh? Viene aquí, Esther. Pis d'inserció tracta d'això, del pis d'inserció, no? O sigui, t'has calentat la cabeza para nada, con el título. Molt bé, doncs t'ho dic la veritat, Esther. Si m'han acabat les idees ja, i ja no sé què fer. O sigui, per més que penso. Clar, he intentat hilvanar tots els efectes amb la narrativa i tal, però, hòstia, pis d'inserció és... Es clar. Me lo pones difícil. Me pones difícil y voy buscando y me parece imposible hacerlo. O sea, imposible. Entonces ahí se me ha ocurrido imposible. Imposible como hacer un nudo con fe, un nus, sin soltar los cabos.
Te explico. Cruzo por aquí, meto la mano por aquí. Yo soy disléxica, La saco para ¿Ves a poco a poco? Pues he cogido la mejor, me parece. Sí. ¿Vale? Soltamos por aquí y soltamos por aquí. Te queda un nudo sin soltar los cabos. ¿Qué? Maco. Maco. Pues más maco va a ser ahora porque lo vas a hacer tú. Molt maco. Molt bé, mano derecha, cabo en la mano derecha, mano izquierda, mano en la cabo izquierda. Molt bé, la dislexia va bien de momento. Molt bé. Yo para que no te sea tan sufrido el tema, voy a ponerme a tu lado. Mano derecha, pasamos por encima del brazo, molt bé, bajamos hasta abajo, baja. Lo meto por este huequecito de aquí, molt bé, y lo saco por aquel huequecito allá. Molt bé, la dislexia, ¿eh? ¿Vale? Ahora bajaré esta mano para que me caiga la cuerda, ¿de acuerdo? ¿Sí? Eso es. Y ahora bajo esta de aquí. Suelta. Sí. Molt bé. A ver si va a ser verdad lo de la dislexia, ¿no? Es verdad. Molt bé, concéntrate. Mano derecha, cabo derecho. Mano izquierda, cabo izquierdo. Mano derecha por encima del brazo izquierdo. Meto por un agujerito de aquí, saco el agujerito de allá, molt bé. Estira. ¿Vale? Clarinete, ¿eh? Sí. Molt bé, pues aquí bajamos la mano derecha. ¿eh? Pues quita, baja No hasta de aquí, eso es. Vale, ya lo tenemos ahí. Ahora. Sí. Molt bé. Collons, Esther. Aquí hay algo que haces mal, a ver. Algo hago mal. A ver, mano derecha, paso por encima, sí. Taca, meto por un objeto. No. Saco por aquí. Muy bien. Hasta aquí vas bien. No lo entiendo. Yo creo que ya lo tienes, ¿eh? A ver. ¿Ahora qué hago? Mira, a ver, vamos a hacer. Ahora deja caer este lado de aquí. Deja caer las cuerdas. Y sale el nudo, Esther. Molt bé, cony. Parecía imposible, ¿eh? Cuando lo hemos hecho. Molt bé. Sí, siéntate. Pis d'inserció. Ellos llegan aquí con la misma ilusión que lo hice yo el primer día y se marchan para no volver con la misma esperanza que yo pongo en sus pasos. En Canllupià, cuando los chicos y chicas inician un régimen semiabierto y empiezan a disfrutar de las primeras salidas, ya se ven a sí mismos pasando el final de la medida en el piso de inserción. A veces, otros hablan, comentan, y ellos imaginan un piso con vecinos, una habitación con compañeros, una puerta abierta. Pueden ver el día final como algo más cercano y menos costoso. Aquí no hay coordinadores, no hay cámaras, no hay walkies, no hay presencia de seguridad. Pero existe igualmente una normativa, un trabajo educativo, una figura de autoridad, una necesidad de límites. Estos últimos requieren gran implicación personal y su propia responsabilidad. Responsabilidad, una larga palabra que apenas conocen. A mí me costó llegar, fue una experiencia ansiada, una meta más en mi camino profesional. El primer día tomé las llaves en mi mano como un regalo, con el deseo de dar lo mejor de mí misma y la pasión por seguir aprendiendo y disfrutando de mi trabajo. No pensaba que fuera tan difícil como resultó, pero tampoco imaginé que me aportaría tanto. Me gusta despertarlos con el nombre que invento para ellos. Lo hago antes incluso de leer sus expedientes, cuando ingresan. Quiero despertares dulces y tranquilos. Es el momento del día más importante, siempre un comienzo. Después habrá tiempo para enfadarse y tiempo también para reconducir el estado de ánimo. Ellos llegan expectantes, cautelosos, con algo de miedo en sus miradas, con la incerteza de si serán capaces de mantenerse. Durante los primeros días, todos usan su mejor disfraz.
pero poco a poco aflora su propia piel, la piel que todos tenemos, la que nos hace sentir miedos, inseguridades, temores, flaquezas. ¿Es tan difícil enfrentarse a uno mismo? Cuando empiezan a salir solos y se dan cuenta de que sus sombras no los limitan, que sus fantasmas los guían hacia caminos ya conocidos, empiezan a ver un igual final, un final ya vivido. Es entonces cuando tienen que decidir y actuar. Es el momento de la reflexión y del paso a la acción. Un ejercicio difícil, poco utilizado, que requiere esfuerzo, serenidad, sacrificio y que nos irán marcando el camino de la adolescencia a la madurez. Muchos se marchan sin haberlo intentado, pero algunos lo consiguen. Es entonces cuando se descubren la fortaleza que les empuja a enfrentarse sin miedos a una vida diferente. Esther, mira avui. Como colofón, preciosa, la narrativa. Muy bonita. Esther, com viuen els joves el pas dels centres al pis d'inserció? Ho viuen amb molta il·lusió, s'ho prenen com un premi per haver portat bé la seva estança al centre, però venen tímids al pis, venen tímids, venen amb por, ho passen una mica malament quan veuen en realitat el que comporta perquè no ho esperen. Ells pensen que tots són beneficis, sortir més, tenir més llibertat, però clar, hi ha una responsabilitat, unes coses que han de fer ells, que no estan acostumats a fer-les, la vida autònoma, el portar totes les tasques del pis, dinars, preparar els menús, després se'ls fa difícil, no compten amb això. L'esforç diari, no? Quina satisfacció us aporta com a professionals el fet de treballar amb els joves en aquesta nova condició de la mesura, amb més llibertat però alhora també amb més responsabilitat? La satisfacció de poder-los acompanyar en el pas nou aquest que comporta i les novetats i les dificultats que van sorgint en el dia a dia que ells no n'eren conscients i el poder estar en la realitat del moment quan ells es troben amb les dificultats i t'ho demanen. És la satisfacció més important, penso. Molt bé, felicitats. Gràcies. Ara el company Damián, que no el veig. Damián, ¿dónde estás? Ens presenta un còmic que ens explicarà ell, la vida d'un jove magrebí que molts podem conèixer aspectes d'aquest xaval.